La plaça de Santa Maria de Montserrat va ser l'escenari, per segon cop, del pessebre vivent de Sant Feliu de Llobregat. El passat dia 8 de desembre, els actors i les actrius amateurs de l'Associació Cultural Calaix de Sastre van representar les escenes principals del Nou Testament del pessebre després de l'experiència positiva de l'any 2019. Una quarantena de persones van donar vida al pessebre, que per a ells és tot un repte, perquè l'han d'adaptar als espais. És una aventura que aplega joves i grans, homes i dones, però sobretot dones, i que la fan amb molta il·lusió. El que té un pessebre vivent és que abarca doncs, a totes les generacions, que és possible poder conviure, no? I, gent de totes les edats, perquè és necessari, perquè el que estem representant és la ciutadania, el poble, no? de Betlem en aquella època, de Jerusalem, i per tant hi havia gent de totes les edats. Doncs el maco d'aquestes tradicions és que tothom pugui tenir un paper. El pessebre que es va veure a Montserrat es representa habitualment als jardins del Palau Falguera de Sant Feliu de Llobregat, on es podrà viure els propers dies 27, 28, 29 i 30 de desembre, de 6 de la tarda a 9 de la nit. Com diu en Joan Lorenzo, és una tradició que ajuda a viure el Nadal i a fer pedagogia també entre persones no creients. Ajuda molt a viure el Nadal i ajuda a entendre la tradició, la nostra cultura cristiana. Siguis o no creient i cristià, sí que ajuda, també, això també és intercultural. És una tradició d'aquí, de Catalunya, és una tradició cristiana i per tant ajuda a entendre, més que viure, també a entendre el Nadal i com el celebrem aquí. L'Associació Cultural Calaix de Sastre, que es va fundar ara fa tot just 13 anys, forma part des de 2011 de la Coordinadora de Pessebres Vivents de Catalunya. A més, és una de les entitats fundadores de la Federació de Pessebres Vivents de Catalunya. Esperem que l'any vinent es pugui viure novament el pessebre vivent a les places de Santa Maria de Montserrat.